l'Escola Catalana de Vela arrenca amb l'esperit de sumar. Diríem que la federació en aquells anys tenia grans professionals que van ser els pares d'aquests estàndards i sobretot van tenir ganes de portar el seu coneixement a un sol projecte únic que va ser l'Escola Catalana de Vela. Aquests pares va ser el Joan Jalpí, el Josep Cerquella, el Xavier Rabadà, el Jordi Renom i el Manel Pedreira. Tots ells van aportar tots els seus coneixements i ens va poder permetre presentar aquest projecte davant d'escoles, que les escoles el més important és que s'ho van fer sent. Aquí també van comptar amb una cosa molt important, van comptar l'ajuda de la Federació Francesa de Vela. Jo crec que com a més gent que tenim capacitat d'adaptar-nos i tenim flexibilitat, vam cuinar molt bé aquests estàndards, van ser flexibles i vam avançar i els vam parar una mica amb els francesos. Vam veure que la seva rigidesa no era bona, nosaltres teníem una diversitat en totes les escoles que tenia que dominar la flexibilitat. Altra de les coses que també té l'Escola Catalana de Vela va ser un eslògan, de dir que tenien que avançar amb la cultura del mar, la cultura de la vela, tenien que ser els grans comercials per animar la gent a navegar i això tenim que destacar també tots els que han anat arropant això, però també una imatge que ens ha donat un èxit. Jo crec que l'èxit és l'Albert Casas va dissenyar aquesta imatge de l'Escola Catalana de Vela, que és viva després de 3 dècades i que també coincideix que és la persona que ha desenvolupat la imatge del Barcelona World Race. Per la qual felicitar a tots aquells que esteu col·laborant i fent possible que el projecte encara estigui viu i animar-vos a seguir treballant per les properes 3 dècades. El primer record que tinc d'Escola Catalana és algo molt pragmàtic i molt immaterial. Recordo les samarretes grises amb les mànigues vermelles d'aquelles samarretes d'Escola Catalana de fa uns anys. Tenir una samarreta d'aquelles per un monitor era tot un logro. Jo tinc 2 primers records. El primer record és quan vaig fer d'entrenadora en els nanos del Marítim de Barcelona, que utilitzàvem la base de la plataforma per fer vela els caps de setmana. I és el primer record que tinc treballant amb 18-19 anys de monitora, entrenadora a la plataforma. I un segon impàs, m'introdueixo just després dels Jocs en el Centre Municipal de Vela, en l'any 94, en l'equip del Centre Municipal de Vela. Jo des que treballo d'això sempre hi ha hagut l'Escola Catalana de Vela i el primer contacte amb l'Escola Catalana de Vela és amb la Mercè. Aquelles reunions que teníem, on posàvem d'acord aquelles coses que sortien noves, aquells documents que ens portaven cada vegada, aquelles aportacions de cada un, de com havia de ser, quan van passar els diferents directors, l'Andor, el Xavier Rabadà va portar la seva, el Freddy Bru va portar la seva, tots ells van aportar allò que havia de ser. Un conjunt de persones amb una empenta tremenda, amb un objectiu comú, que és que el mar i sobretot la vela formi un referent a les persones, i tot l'equip humà creia en el mateix. I per tant, els anys viscuts a l'Escola de Vela són els millors anys de la meva vida professional, sens dubte. Doncs la veritat és que vaig trigar bastant en conèixer Escola Catalana de Vela. I crec que va ser en l'etapa que vaig estar director esportiu a Tarragona, que vaig començar a pujar a federació, a reunions de tècnics, i allà descobreixo que tot allò que jo pensava o que necessitava existia en forma d'Escola Catalana de Vela. Jo recordo l'Escola Catalana de Vela quan vaig anar al Canal Olímpic de Castelldefels a fer el curset d'instructor de vela. Vam arribar allà i semblava que això Escola Catalana de Vela estava al màxim de potència perquè s'havien acabat jocs i estava la cosa molt... Hi havia un pico, hi havia un gran esforç per crear-la i allí estaven exposant-la, venent-me-la i exposant-me-la. Per mi va ser el moment en què la vaig conèixer i em va impressionar el que era. Des del moment que em vaig treure el títol d'instructor. Ja està, i doncs vaig començar a treballar de primer instructor i ens vam anar implicant cada vegada més. Significa moltes coses. Significa posta en comú, significa crítica, significa coneixements, significa metodologia,
significa, bueno, no deixa de ser una eina necessària per desenvolupar la nostra tasca. Doncs el contacte amb la resta d'altres escoles, les reunions que fèiem, a Barcelona sobretot, i compartir experiències amb altres directors i amb altres instructors, i així ens anàvem actualitzant. L'Escola Catalana de Vela és la norma. Jo la vaig conèixer i em va semblar que era l'estructura, la forma de fer. El que homologava, el que feia que la feina que fèiem tingués sentit. Que fos sentit, vull dir que fos estandarditzada, homologada, és com formar part d'algo més gran que jo mateix. No ho sé, jo diria que grup de persones apassionades per la vela, que creuen en el que fan i que el treball del dia a dia, i si a més d'alguna manera es pot sumar amb tota l'Escola Catalana de Vela, és el treball conjunt de creure en el que fas. Que compartim poc entre la resta d'escoles i que a mi m'agradaria que tornéssim una mica als orígens. Aquelles reunions que fèiem amb en Fredi, que tothom compartia una mica la seva experiència i tots podíem aprofitar dels uns dels altres, i era més directa i més fàcil. La veig en un moment important, un moment clau. La veig removent-se i renovant-se. Després de 30 anys era necessari sacsejar una mica l'Escola Catalana i dir, bueno, on estem i què volem. De fet, l'Escola Catalana de Vela, ara, des del meu punt de vista, ha estat i ha de ser la càtedra de l'ensenyament de la vela a Catalunya. L'Escola Catalana de Vela també és una marca. És la marca que diferencia a la gent que ho fa bé. I de fet, no és que siguéssim els que ho fan bé, sinó que som els que ho fem, perquè som els que tenim accés al mar. Tota la costa catalana, l'estructura dels clubs nàutics, és la que ens porta al mar. En Pep Subirats ens va enredar a fer unes conferències, unes xerrades sobre la vela escolar a Girona. I vam anar, doncs, els de Girona, no sé si estava a l'Escala, poder en Fabi, no sé, no, en Juanmi de Blanes estava, i vam haver de parlar sobre la vela escolar i jo estava 40 de febre. No m'hi veia cap ull i anaves parlant i allò que et vas notar la boca seca, i aquí em quedaré sense veu, no podré dir res més, i finalment me va portar una mica d'aigua. Vaig sortir d'allà, directe al llit, i vaig estar una setmana al llit. Una situació de crisi en temporal, un alumne de l'Escola de Vela hem d'activar el pla de seguretat, amb possibilitat que prengués mal, i el resultat final no va prendre mal. Després de passar un aprenentatge de l'esport de la vela duríssim, el que esperàvem tots, a l'equip de l'Escola de Vela, és que deixés per sempre més aquest entorn. I la nostra sorpresa, que després de recuperar-se, en una setmana, 10 dies, ell va tornar a aparèixer a l'Escola de Vela per continuar amb el curs, i que la seva filosofia era que la vela i el mar formaven part de la seva persona i que no ho podia deixar, quan la situació va perillar la seva vida. Per tant, a mi aquest resultat de hi torno, encara que la meva vida hagi perillat, hi torno al mar i a la vela, vol dir que el potencial que té l'activitat que es fa des de les escoles de vela és important. Jo l'Escola Catalana de Vela l'he viscut carregada d'anècdotes impressionants. Les primeres, les trobades taronja que veníem amb tots els alumnes, aquells que veníem aquí, veiem les embarcacions noves i viure com ells ho vivien, com vivien a vindre aquí i trobar-se amb moltíssima gent que també navegava, amb embarcacions diferents, amb el mar. Allò era una part impressionant. De fet, veníem i després anàvem per Barcelona, era una cosa que jo recordo amb molt de carinyo. Però sí que recordo amb molt de carinyo els viatges que fèiem per anar a les reunions d'Escola Catalana. Recordo que hi havia èpoques en les que ens reuníem tots els tècnics de la zona sud, des del Diego Llobero, el Rafael Figuerola, el Jordi Palazzi, me'n deixo molts, però me'n recordo me'n surten aquests noms, i que pujàvem tots amb un cotxe cap a Barcelona a reunir-nos a l'Escola Catalana i arribar una mica. Vull dir, era divertit, era molt divertit. 30 anys d'Escola Catalana de Vela, 30 anys.
fent navegants i fent tècnics. 30 anys amb clubs, tècnics, institucions han fet possible que a data d'avui tinguem una escola catalana de vela reconeguda a tot l'Estat. Un sistema d'ensenyament unificat, a través del qual i amb els ítems podem començar a aprendre a fer vela al Delta de l'Ebre i poder acabar al Cap de Creus. 30 anys que han fet que a data d'avui tinguem més de 70 escoles reconegudes amb uns estàndards de vela unificats. Només em queda agrair a totes aquelles persones, tots aquells que heu fet possible que a data d'avui puguem complir 30 anys, en aquell projecte iniciat pel senyor Roig amb l'escola catalana i fer que a data d'avui tinguem un dels sistemes d'ensenyament més importants i reconeguts arreu del món.